I ara més informació de l'altra part. Connectem amb Ian, que ens donarà les últimes novetats. Quan vulguis, Ian. Iran confirma que s'acaba d'obrir Hormuz, però Trump diu que manté el bloqueig parcial. Iran fa esta maniobra perquè el Líban ha deixat de ser atacat per Israel. De moment, 10 dies. El barril de gasolina en Europa baixa un 10%. Les borses pugen, l'efecte ploma. Tardarem encara setmanes en veure com baixa el preu de la gasolina. Aquest cap de setmana hi ha molts actes festius, talls de carrers per actes fallers, processons i més. Entreu a la pàgina de l'Ajuntament i trobareu tota la informació. Dissabte novenari a Sant Francesc, diumenge missa i processó. A veure si veniu, que és el patró del poble. Ja hi ha musiqueta. Verbenes en algunes falles i preparant el porrat. No és el mateix el porrat que l'emporrat. Un quinto, Vicent? Sí, gràcies. I ara, als esports. Carlos Alcaraz i Djokovic no jugaran al Madrid Open per lesió. Demà per la nit, partit de la final de la Copa del Rei. I ara l'oratge, les farmàcies de guàrdia i relax el divendres. Bona nit. Dilluns tornem. Ens espera un cap de setmana d'un magnífic oratge. Podeu fer canvi d'armari. Me'n vaig al Teatre de València. La farmàcia de guàrdia de la Quas per a divendres està en Avinguda Ausiàs March, número 32. Dissabte nit estarà en Avenida Blasco, número 3, i el diumenge per la nit estarà en Avinguda País Valencià, número 6. Bon cap de setmana. Si triomfeu este cap de setmana, la màquina de preservatius està si fora. Ya es viernes, los niños, el trabajo, los compañeros, tu marido mirando el fútbol. ¿Qué coméis Xiqueta, mañana? menja't ja els fideus o te'ls fico pel nas. Tira'ls-hi!